Aquestes són les condicions de l'aparcament de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus cada vegada que plou, una zona que s'ha convertit en un niu de pols, tolls i brutícia que dificulten l'accés dels usuaris i pacients a les instal·lacions de l'hospital. L'octubre de l'any passat, el govern de Reus va anunciar que s'actuaria sobre l'aparcament exterior de l'hospital. El projecte consistia en adequar la zona asfaltant-la i incorporant-hi il·luminació, convertint-la en una zona d'aparcament de pagament reduït a un màxim de 2 euros al dia. Una proposta que no va prosperar i es va quedar aturada. Mesos més tard d'aquesta iniciativa, el govern va intentar obrir converses amb l'empresa concessionària per analitzar la proposta, tot i que sense resultats. Encara que les darreres informacions de l'Ajuntament van ser que es mantindria la voluntat d'adequar l'apartament, la situació a hores d'ara està totalment aturada, en unes condicions que segueixen desagradant els usuaris. Lamentable, perquè fa molt temps que no hi posa ni un carretó de sorra. Vull dir, s'agafa i quan plou cada mes queda un fangueig i hi ha gent, i el pàrquing de baix és molt car. Home, doncs que les condicions no són molt favorables, està tot de bonys, no hi ha... I quan plou s'enxarca tot molt, i tinguent un hospital tan maco aquí al costat, el pàrquing al seu costat, doncs és lamentable. Lo tienes que dejar en la puerta del hospital y decir, quédate aquí un momentico, si no tienes a nadie que te acompañe, venir a por el coche, ir a la puerta del hospital y ahí lo... O sea, tienes que hacer doble trayecto, digamos. Normalment el que es fa és que els cotxes paren una mica més al davant perquè aquest pàrquing no està adaptat ni per cadira de rodes ni per res, perquè sobretot quan plou s'entolla tot i és impossible circular-hi amb cadira de rodes i sobretot que està com una mica més lluny de l'hospital. L'Hospital Sant Joan de Reus disposa d'un aparcament soterrani de pagament que els usuaris qualifiquen com a massa car per ser d'un centre sanitari. Tot i això, les condicions desfavorables del solar descampat necessiten amb urgència una solució que desencalli la situació.